que soy finalista. Ole, que guapo, no? Tindrem que tornar a liar-la. Per als que no ens conegueu, som la Mecedora, amants de la cultura de poble, del comboi i, com no, de l'esmorzar. Des de sempre ens ho hem donat tot per a superar-nos i oferir-vos els millors esmorzars possibles. Això ens ha dut a guanyar un cacau d'or, un títol a millor cremaet creatiu, un Guinness World Record i una tercera posició en el concurs al millor bocata d'Espanya. Aquest any ens hem tornat a presentar i hem passat a ser finalistes amb el nostre clàssic quart de poblet. Quan ho comunicàrem a l'equip no s'ho podien creure. La veritat que estàvem tots super emocionats d'estar un any més a la final. L'última vegada ens va tocar anar a Oviedo i enguany viatjarem el dilluns fins a Madrid al MOM Culinary Center per a batir-nos amb 14 contrincants més. Així que, si no vols perdre't res d'aquest viatge, tenim pensat gravar-ho absolutament tot per a que no vos pergueu res.